educa simultàniament dos parents, o no? Sí. Això és una família catalana, d'aquestes catalanes del puny tancat, sabeu dels que parlo? Això és una família catalana agarrà, que puede ser agarrado d'aquí o de Jaén, però esto eran d'aquí, casualmente. I això que arriba el fill, diu, para, mare! Me muy nayun, pero más yun. Dice, padre, madre, me quiero ir lejos, pero muy lejos. Diu, contates vos nayun, fill. Dice, ¿cómo que te quieres ir lejos? Hijo, sí, me voy na mor yun. Dice, me voy na New York. Sí, me quiero ir muy lejos, me quiero ir a New York. Esto es igual, lo traduzco para quedar bien.